Pérez Garijo, consellera de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica. Consellera, bon dia. Bon dia. En primer lloc, m'agradaria que ens diguera què significa per a vostè la jornada d'avui. Vostè, de fet, es va marcar per a aquesta legislatura com a objectiu prioritari exhumar totes les restes de víctimes i desapareguts durant la Guerra Civil i el franquisme, perquè la nostra comunitat fora un territori sense fosses. El dia d'avui, què és el que significa per a vostè? Bueno, yo creo que es un paso muy importante en lo que son las políticas memorialísticas, que el dictador de aquel país, que encara està en un mausoleo, era una anomalía democrática, no se entenia. Estem parlant de que fa ja quasi 45 anys que va acabar la dictadura i això, per tant, no s'entenia, a més, en un context, com veu està comentant, en el que les víctimes majoritàriament encara estan en les fosses, no? I damunt tenir aquesta batalla que duen les famílies durant dècades per aconseguir recuperar les restes dels seus familiars. Per tant, era molt important. És un pas molt important de les polítiques memorialístiques, però n'hi ha que avançar molt més, no? Perquè jo crec que durant molts anys no s'ha fet aquest tipus de política i cal fer-les per avançar, per a tindre una democràcia més plena. Vostè va ser, de fet, durant 4 anys diputada de Memòria Històrica i amb vostè al capdavant la Diputació de València es va convertir en una de les poques institucions que va invertir en l'exhumació de les restes de les víctimes del franquisme i en la posterior identificació. Creu que queda encara molt de treball per fer, molta feina? Queda molt per fer perquè no n'hi havia res fet, no? Jo m'ha passat 4 anys com a diputada de Memòria Històrica, diguem que érem la primera i pràcticament l'única administració pública valenciana, bé, hem sigut durant molt de temps, en exhumar les coses del franquisme. Nosaltres era una prioritat que se varen marcar perquè pensaven que les famílies no podien esperar més. I no podien esperar més perquè, bueno, a veure, és una batalla que començaren els fills i les filles per una qüestió vital. Ja tenen moltíssima edat. Això, a més, dona molts problemes després per a identificació, perquè no és el mateix l'ADN de lo que és el familiar directe que ja després desmeix, no? I era una batalla, pues això, que duien dècades i que, a més, jo he viscut moments molt emotius, perquè quan som en les fosses i quan n'hi ha fills i filles, te dones compte que s'han passat tota la vida esperant aquest moment, no? I per això per a nosaltres va ser una prioritat en la Diputació de València en aquests 4 anys. El resultat de les exhumacions d'aquests 4 anys és vora 750 cossos exhumats, però queda molt per fer. Encara hem de finalitzar inclús el que és el mapa de fosses, perquè encara n'hi ha moltes fosses que encara s'estan descobrint ara. I estem en aquests moments entre 300 i 400 fosses que cal exhumar-les i que nosaltres hem marcat aquest objectiu d'exhumar totes aquelles que se puguen exhumar, perquè també s'hi poden problemes en algunes fosses com pot ser la d'Alacant, per el fet que la fossa que n'hi ha allí, que és una fossa enorme, o sigui, és una fossa comú que no estan a soles les víctimes del franquisme, o per exemple també la del cementeri no civil de Castelló. Perquè en la part civil sí que estan individualitzades, però en l'altra també és un ossari global i, per tant, és més difícil. I és una tasca que cal fer. Jo sempre ho he dit, que una democràcia no pot ser una democràcia plena si se construís sobre fosses comunes en els cementeris i en les cunetes. I és una tasca que cal fer i que, a més, jo crec que ho comentava, crec que era el representant de l'Associació Memorialística d'Aragó, que és una prioritat perquè és la batalla dels familiars i perquè cal fer. Vostè, com estava parlant-nos ara de la creació d'aquest banc d'ADN, que era un objectiu prioritari per a vostè en aquesta legislatura, també crear l'Institut València de la Memòria Democràtica, els drets humans i les llibertats públiques, en quin punt es troben? A veure, el banc d'ADN, hem tingut una reunió molt recent, no?, per a ficar-lo en marxa, i ahir el principal per a nosaltres també és molt prioritari és el tema de replegar totes les mostres d'ADN que s'han estat prenent, perquè nosaltres des de la Diputació, als familiars, no a soles dels familiars que estàvem exhumant les fosses, sinó inclús més familiars i altres fosses que en un futur s'ha també, si tenen que tindre previst exhumar-les, doncs està fent una replega d'ADN que cal en aquests moments centralitzar-les. I més encara ara després que també
existirà aquesta possibilitat de que se pugui sumar en un futur en Cuelgamuros, no? Que és com a mi m'agrada dir-lo. També se puguen recuperar les víctimes del franquisme que n'hi ha soterrades allí i que serà important tindre les proves d'ADN perquè en molts casos se les enduien de les esposes, les obrien ni tan se vol els familiars. En alguns casos sabien que estaven allí. Una qüestió també important després de l'exhumació que s'està produint ara és que el govern que isca després del 10 de novembre que fiqui en marxa també el reconeixement de les víctimes d'ahir, i això és una tasca que evidentment els governs de les comunitats autònomes no tenen competència, però que caldrà fer un treball conjuntament entre el que és el govern de l'Estat espanyol i la resta de governs de les comunitats autònomes per a treballar conjuntament per a veure com se pot fer també aquesta recuperació d'aquestes víctimes. Consellera, com d'important és no oblidar i reforçar la memòria tant per a les institucions com per a la societat? Mira, jo crec que el tema de la memòria és molt important, perquè, jo ho repetís molt, no? El tema que un poble que no coneix la seva història tendís a repetir-la. I jo crec que això també s'estiga produint després de tants anys, després de la dictadura, també és un resultat de les polítiques no memorials que s'han fet. O sigui, cal que tot el món en la societat conega què és el que ha passat en el passat més recent i més fos del nostre país. Perquè, o sigui, el fet que n'hi hagi com desconeixement fa que molta gent no entenga que s'estiguen exhumant les fosses o que se presenten querelles com la que el dilluns mateix se va presentar, l'ampliació per a torturador, no? Abans se comentava, no? Com Billy el Niño encara té medalles de reconeixement. Com Benjamín Solsona, que va faltar fa uns mesos, també sense cap tipus de condena, i totes aquestes coses s'han anat produint per un desconeixement que n'hi ha realment del que va passar en aquest país. I això no s'entén, ningú entendria que en Alemanya tot el món coneix quina va ser la història del nazisme i el que va passar, se coneix la quantitat de desapareguts i inclús de nadons portats que van haver en Xile o en Argentina, on hi hagueren molts desapareguts, i així en l'estat espanyol hagueren molt més desapareguts. N'hi ha que recordar que nosaltres som el segon país en més desapareguts després de Cambodja, i això moltes vegades se desconeix per banda de la major part de la societat. Això és molt important que se sàpiga, i per això ha sigut fonamental i s'ha de ser memòria precisament també per la impunitat que ha hagut del franquisme. Consellera, la memòria obri ferides o les cicatritza? Les ha de tancar, o sigui, les tanca cicatrius. I això, a més, ho veus clarament també en el tema de les fosses. O sigui, quan els familiars veuen que s'estan obrint les fosses, que per fi van a poder tindre les restes dels seus familiars per a poder soterrar-les, per a complir en els desitjos últims que van tindre les famílies, doncs això va tancant ferides, no? Fa poc jo contava, no?, en les Corts, no?, com hi havia Ascensió Mendieta, que va ser una persona que s'ha passat tota la vida intentant sumar les restes del seu pare, que la van afusellar quan ella tenia 13 anys, per fi, en el 2017, va poder exhumar. N'hi ha que dir que sense ajudes públiques, perquè és important que les exhumacions i totes les polítiques memorialístiques se facin des de les administracions, perquè és un deute que n'hi ha en la història, en la memòria democràtica. Ascensió Mendieta en el 2017 va poder recuperar els restes de son pare i fa escassament un mes va faltar i l'han soterrat al costat del seu pare. Això va ser tancant ferides, això va reposant situacions, no? Això va deixant arrere que serà una anomalia democràtica, no? I que ara cal avançar cap a ell. Doncs Rosa Pérez Garijo, consellera de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica, gràcies per atendre la telefonada de les notícies del matí. Una abraçada. Una abraçada.